de Tertúlia Girona FM, com passen pocs minuts, 4 concretament, de les 11 del matí. Avui una tertúlia diferent, bàsicament perquè la fem una hora més tard, però dintre dels actes del 70 aniversari del Trueta que s'estan celebrant, que s'estan commemorant a l'Auditori de Girona, i amb una programació especial d'aquesta casa des de primera hora del matí i que continua ara amb aquesta tertúlia que volem mantenir per parlar del Trueta i del que ells vulguin, evidentment, amb les 3 persones que m'acompanyen avui aquí, que són des dels seus punts de vista molt representatives del que representen del que representa aquest centre hospitalari, aquest hospital, aquesta residència, com alguns encara li diguem, els que ja tenim una certa edat, i de tot això en parlarem amb la senyora Rosa Núria Alexandra, que sempre m'equivoco, però ella és doctora en biomedicina, en bioquímica i biologia molecular, però també és llicenciada en farmàcia, i per dir-ho d'alguna manera avui està aquí perquè durant molts anys ha estat a la cap dels laboratoris, digueu-m'ho així. Ara vostè m'haurà de dir exactament el càrrec exacte que tenia, perquè jo em perdo amb aquestes coses. Jo era coordinadora dels laboratoris de tota la província, públics, però a més era cap de servei i directora clínica del Trueta. Uns quants anys, no, el Trueta? 10. Déu-n'hi-do. 20. El que passa que vaig fer una escapadeta... Una escapadeta d'uns anys a Madrid, 7, si no recordo malament, 2 legislatures. Llavors, doncs, per això surten els un o altre. Moltes gràcies, doncs, per ser aquí avui, per acompanyar-nos, i també els hi vull donar al doctor Josep Maria Sirvent, metge, investigador, ciutadà. M'agrada presentar-lo així perquè a ell li agrada que el presenti d'aquesta manera, i que alguna cosa també hi ha fet en el Trueta, no? Sí, doctor, I tant. Força. Sí. Bueno, mira, ho he comptat i són 32 anys, és dir, quasi un 50% dels 70 que estem celebrant. O sigui, la meitat, però la bona, de quan es va començar a jerarquitzar fins a l'actualitat, no? En què ha demostrat la seva potència, no? I sí, he estat de cap de servei de la UCI. L'home de la UCI. Els periodistes ho simplifiquem tot, i també tot just amb la UCI de Santa Caterina, que es va inaugurar també mentre jo estava fent de cap de servei, i anava tota una, amb les 2 UCIs, i després tota la pandèmia, etcètera, és dir que anècdotes 1000, En tenim una hora per parlar-ne, però abans presentaré la Maria Àngel Rodríguez, també 4 dies en el Trueta. Ella és la representant de Comissions Obreres en l'hospital, i alguna cosa més que tu ens explicaràs, però també portes molta mili, deixem-ho dir així. Molta mili, sí. Jo vaig fer el que es feia abans, diplomatura en infermeria i llicenciatura en dret. He estat infermera assistencial molts anys, concretament fa 33 anys que vaig començar, l'1 de juliol del 93. No he deixat mai de treballar, jo no sóc de les que ha cobrat atur ni res, perquè he treballat tota la vida, i ara els últims anys soc una delegada sindical de Comissions Obreres. També sóc la presidenta de la Junta, però en aquest cas vinc com a Comissions Obreres. Jo també volia dir que, clar, jo vaig ser aquesta època, però jo vaig entrar al Trueta, a la Resi, al laboratori, perquè llavors no hi havia residents. Llavors anaves al laboratori o anaves a l'especialitat que sigui i passaves un parell d'anys aquí, allà, fent la feina que volia el cap de servei, i t'ensenyava, però voluntàriament, sense cobrar res i sense fer res. I quan el cap de servei creia que estava suficientment preparat, llavors doncs, et permetia o fer guàrdies o presentar-te a una plaça. Clar, jo vaig començar al 75. Clar, amb el doctor Domínguez. I vaig estar fins que vaig obtenir la primera plaça al 77 a Blanes, però ja hi anaves a passar les hores que ella et deia, viene esta tarde, torna mañana, no? Que sí, i el cap de servei decidia el que t'anava ensenyant, perquè no hi havia residents llavors. Fins molt més anys es van actualitzar residents, llavors els residents estan allà i a més cobren, i a més estan totalment normalitzat el que fan, però allò estava perquè el cap de servei li agradava, estava bé i t'ensenyava, i les infermeres t'ajudaven i l'altre no sé què, però vull dir, era una època que a més tenies que tenir molta voluntat per fer-ho. Els especialistes d'aquesta època tenien ganes d'especialistes, Sí. Tots. Per això dic que jo vaig començar llavors, i a partir de llavors, clar, la meva relació amb el laboratori del doctor Domínguez ha sigut fins ara, que encara es viu.
Déu-n'hi-do. 70 anys són molts anys, s'ha de commemorar. 1956, molt a les afores d'una ciutat petita com era Girona en aquells moments, perquè encara en aquell moment s'ha de recordar que Girona era el terme municipal, la capital de província més petita de tot l'estat espanyol, perquè encara no s'havia annexionat Sant Eugènia, Sant Daniel ni Palau-sacosta, i per suposat el que molta gent ja no recorda és que en aquells moments la residència, que així es va dir, la reixa que es diu ara, es va construir en terme municipal de Sant Gregori. Sí. I era allò sortir de la ciutat per anar-hi, era tot una aventura. Esclar, també feia pocs anys que es havia posat, diguem-ne, que hi havia hagut la sanitat aquella franquista, però que va posar, diguem-ne, la sanitat al servei de tothom. Es va començar... Primer només els funcionaris, Primer només els funcionaris, és veritat. Jo, com que vinc de la banda, diguem-ne... Dels funcionaris i dels pobres, que aquesta era l'altra. A la residència, en un principi, aquí s'atenia és la gent que no tenia econòmicament més defavorida i que no tenia els seus metges a Girona i els seus hospitals a Girona, i anaven allà, era pels pobres. Jo parlarem del que vostès vulguin, i veig que el doctor porta un cronograma, un cronograma, és la meva vida professional, no és poca cosa, El que jo voldria dir només per començar, i després parlarem i podem parlar d'anècdotes i de coses més sèries, que crec que també n'hi ha, que com es va posar en marxa això, hi treballaven 150 persones, siguin generosos i d'aquella manera. En aquests moments són bastant més de 2.700, 2.700 persones, i llavors hi va haver un canvi molt important, a part del nom, la jerarquització, que és quan, diguem-ne, que això és... 74-75. Sí. Per què és tan important això? Però cuidado, encara... Jo quan vaig venir el 1991, venia de l'Hospital de Bellvitge, recient acabada l'especialitat, no? Amb un munt de ganes d'exercir-la, no? I arribo allà i em trobo una UCI, aviam, amb tots els respectes, vull dir que es tractava bé els pacients, però hi havia en aquell moment 3 tètanos ingressats. Cuidado, tètanos coincidents. Però clar, és el que deia la doctora, no? Era una mica, a la clínica de Girona hi anava el VIP, no? Els tètanos anaven cap a la residència, no? Perdona, que ja es deia hospital. I les altres 2 clíniques de Girona. I els 3 portaven protocols, tractaments diferents. Vull dir, se'm van posar els pèls de punta, perquè dic, no estava acostumat a treballar així. Bueno, a partir de que arribo allà, vull dir, al principi vaig tenir bastanta decepció, no? Però vam anar posant, mira, tirar l'agulla, i bueno, vam anar unificant els protocols, que es van ajuntar a la vinguda de residents, no? La jerarquització dels serveis més profunda, no? Amb residents que ja t'apreten, vull dir, si tu has d'ensenyar també t'apreten, no? Jo quan arribava allà diu, i aquest doctor diu, no, encara no ha arribat, encara ha passat primer per la Girona. Hòstia, a mi em va sorprendre moltíssim. I per la Muñoz, i per la Bofill. Clar, i l'Esperança, jo venia de Bellvitge, que era tot tan sèrio i tal, no? Que em va sorprendre molt, però ja en el 2000, que és aquesta dècada, que ens va agafar tots molta por per què passaria quan a les 12 de la nit, se'n recordeu? Ui, tant, estava de guàrdia, per l'efecte 2000. Sí. Estàveu de guàrdia, sí. Estàvem de guàrdia per obligació. Sí. O sigui, jo me'n recordo, jo és l'única guàrdia que he fet sèria amb la meva vida, perquè no he volgut fer gaires guàrdies. I era responsable de la guàrdia, perquè teníem el número de telèfon allà penjat per qualsevol cosa, sempre. Però guàrdia és guàrdia de presència física, crec que és l'única sèrie que he fet. Però clar, tots vestits macos allà, perquè esperàvem el què passava. Si us serveix d'alguna cosa, tot i que el vostre era molt més important, els diaris aquell dia també estàvem espantats. Exactament. No sabíem, la idea que els ordinadors deixaran de funcionar, que serà el caos, i realment s'acabarà el món. Però fixa't, en el laboratori, que tot eren ordinadors, doncs clar, deien, a veure, tenim que preparar, fer un manual i passar-ho i escriure-ho. M'agradaria el dimonis. I jo recordo perfectament, anàvem tots guapos, que sí, tots els caps de servei guapos allà a veure què passava. Però després va ser un impuls, jo crec que llavors també va començar a informatitzar-se tot, els serveis, vam inaugurar la nova UCI del 2006, que era tota
informatitzada, és la primera d'Espanya, ho dic perquè això s'ha de dir, no? El 2006 la UCI nova era informatitzada amb la història clínica al capçal del llit, que van venir de tota Espanya a veure-la, no? Va costar la història clínica aquella. Bueno, però al final treballàvem, o sigui, jo vaig arribar al 91 i era tot el truet en gris, no? El 90 no hi havia gaire, a les plantes no hi havia ordinadors, feia pràctiques aquella planta, no hi havia ordinadors, a les direccions hi havia un ordinador per tota la planta. L'ordinador més gros el teníem al laboratori, que el teníem a darrere secretaria, tots en recordeu, i era un ordinador a part del de l'hospital, sense tenir res que veure, i era més gros aquell que el laboratori que l'ordinador de l'hospital. Sí, però bueno, veus, el 2009, que jo vaig entrar de cap de servei, ja rebies els resultats analítics al capçal del llit. Clar, tot això venien, jo que sé, de Sevilla, de Granada, de Madrid, i al·lucinaven, no? Perquè allà les gràfiques es feien en paper, no? I aquí ja era tot electrònic, no? Vull dir que això va ser un canvi s'ha avançat molt bestial. Sí, bueno, tots s'hi van posar. Ja dic, les primeres, el laboratori tenia l'ordinador més gros que el de l'hospital, perquè el necessitàvem, perquè el primer laboratori tenia aparells que eren els primers que hi havia. La cadena preanalítica va ser la primera que hi havia a tot Espanya. És més, venien gent de tota Espanya i dels països americans que parlaven en espanyol a que els ensenyessin, perquè era preanalítica. Clar, això necessitava informàtica, que era una cadena que ho feia tot sol i que no podia pas de tenir els resultats a mà. Tot era informàtic, i gràcies a això, clar, i això va ser l'any 2000. Però en aquell moment ja teníem els treballadors que tots tenien una hora de començament, una hora de finalització, els torns. Tot estava ordenat. Es treballa a torns. I ja no era allò de, bueno, si a més vols anar a la privada, doncs bueno, aviam, aquí has de complir l'horari, no? Després ja ho faràs, no? Dir que s'anava, i ja l'hospital ja no era només de beneficència, sinó que hi havia tota la població l'ha anat acceptant. De fet, això que heu dit que no anava, o sigui, que pertanyia a Sant Gregori, diria que el 75 ja es va canviar. Jo crec que va ser aquella època que, diguem-ne, que hi va haver un canvi de termes municipals, diguem-ne, de comú acord, i llavors tot el que era la part de Sant Gregori, la part de Fontejau, i fins i tot Domeny, i tot això va passar a ser terme municipal de Girona. Jo crec que sí, que ja el 75 estava fet, va ser... I la meva mare va dir, no vull parir el trueta, perquè no vull que la meva filla estigui inscrita a Sant Gregori. Aquest era un dels grans problemes per Sant Gregori, i una de les grans coses que ha passat, que un tant per cent importantíssim de la població de les comarques gironines, el seu carnet d'identitat posava nascut a Sant Gregori, amb la qual cosa volia dir... Hasta algú que va ser president, em sembla. Amb la qual cosa volia dir que algú, quan necessitava una partida de naixement, havia d'anar a l'Ajuntament de Sant Gregori, que va haver de ser-la forçat. Jo crec que aquesta també va ser una de les causes que varen posar-s'hi molt bé amb el tema dels termes. De fet, ara hi ha una cosa, allò per anècdota, i després anem en el d'això, que per exemple jo no sabia, i que he descobert ara amb el magnífic llibre que ha fet el doctor Roig, i amb molts reportatges que s'ha fet ara, que era que durant els primers anys, diguem-ne, pràcticament només hi havia activitat quirúrgica i els parts, que no hi havia gaire res més, i no hi havia gaire res més. No diria la frase que es deia perquè queda molt lletja. Digui-la. Deia, el Toreto només hi van a parir les gitanes. Sí que es deia això. El Toreto només hi van a parir les gitanes. Això es deia, sí que és curiós, perquè aquella època a Girona hi havia... Les clíniques eren molt determinades, no? Per exemple, crec que abans les hem dit totes, no sé si ens hem deixat la Bofill, però la Bofill ja l'he dit jo. La Girona, la Muñoz, per exemple, tenia molta fama de parts, perquè un dels doctors venien del món, els doctors Muñoz venien d'aquest món, i era curiós. Ara, en aquests moments, en l'auditori, a la sala gran de l'auditori, s'hi està portant, diguem-ne, l'acte commemoratiu amb una conversa institucional que hi ha la gerent de l'hospital, l'Àngels Morales, el gerent de l'ICS, el Josep Omar, el president de la Diputació de Girona, Miquel Noguer, i l'alcalde de Girona, Lluc Salelles, i sé, perquè ho he preguntat, que una de les coses que els hi preguntaran és la que jo els hi voldria preguntar a vostès. Després entrarem en els altres temes. Què creu que ha representat per la ciutadania gironina aquests 70 anys de Trueta? Bueno, jo crec que tenir un hospital propi, i en aquest cas una mica, quan es va fer el Trueta, fixeu-vos, veieu la imatge, i és la mateixa de Vall d'Hebron, és Vall d'Hebron, sí. Exactament, o sigui, l'edifici són calcats. 10 plantes. Franco el va posar, bueno, aquest era més petit, però bueno, el va posar una aquí. 10 plantes també. Sí, el va posar una aquí, una a Vall d'Hebron, una a Tarragona,
i a Lleida, però la Lleida era una mica diferent. Lleida és diferent, sí. Però vull dir que era, bueno, la dictadura, el règim va fer pipi i va posar-ho, i va posar-ho allà, m'entens? I per tant, bueno, era un edifici espectacular, per dir-ho d'alguna manera, perquè si alguna cosa era al mig de res... És que hi ha aquelles imatges que estan agafades des de la sortida de la Devesa, quan encara no hi havia el pont de França, per dir-ho d'alguna manera, perquè el pont que ara en diguem de França no hi era, l'antic pont de la Barca, i per allà passava la carretera nacional 2, les imatges de camps, era un moment aquell que després es havien construït les barraques a la zona de Sant Pons, que va ser anomenat Rio, que després a l'any 62, perquè el Trueta actual està en zona inundable. Això ho sabem. No, i sé que ho saben, però vull dir que allà hi havia, que per tant allò era molt lluny de la ciutat, des de la visió d'aquells anys 50. I a més era prioritari, no? Vull dir, llavors la gent de Girona estava als hospitals de Girona i tenia relació, perquè quan era molt petita, amb els metges de Girona, i una relació que és personal, per dir-ho d'alguna manera. Clar, era un altre cop, tu has dit, era una ciutat molt petita, és veritat, i la gent de Girona de tota la vida, que això... Sí, té marca. Jo ho he patit en car pròpia, per desgràcia. TGV. Que sí? La GP. Sí. No, bueno, allà dèiem TGV. TGV, què volia dir? Girona, sí, GTV. Girona de tota la vida. Exactament. Nosaltres també teníem un altre tema, que és el GP, que és la Girona profunda, vull dir que encara es diu. Bueno, aquest té més significat. Avui dia fa anys, però a l'actualitat tu parles de... Jo que vaig molt fora de Girona, quan parles a nivell de Barcelona, parles de Trueta, de seguida posem el mapa. Girona. Sí. Vull dir, això ha fet atractiu el fet de que la gent va per problemes de salut, lògicament. I contestant a la pregunta d'en Jordi, vull dir, per la ciutadania de Girona, ara, el Trueta és un referent i ha de continuar també per la gent de Girona. Mira, jo crec que al principi el 60% de pacients de Girona havien d'anar a Barcelona, pel que sigui, no? També, sí. El 40% es tractaven aquí, entre clíniques i tal, crec. I ara, actualment, jo crec que el 90% es tracten a Girona i el 80% són al Trueta i només un 10% o així ha d'anar a Barcelona. Jo crec que això et demostra la importància, no? El cabdal que és l'hospital per tota la ciutadania de Girona. És l'empresa més gran, crec, que hi ha aquí a la demarcació. No sé si la universitat. Ja t'ho diu tot. La universitat, sí. Bueno, per ells, no? Les dues coses. Però també hem tingut l'avantatge de tenir grans metges. Sí, clar. Perquè tenim noms internacionals, de primers del món, vull dir, amb diferents especialitats, això també s'ha notat, i alguns s'ha quedat aquí, altres, com Andavalós, la Marina Gell se'l van portar fora, que va ser un desastre que se l'emportés, però vull dir, hem tingut grans noms aquí de bueno, com a tots els serveis jerarquitzats tots tenen tendència a millorar, però tot i així és així, la tendència és a millorar, però aquí ens podem presumir de que si mirem tot Catalunya, el petit que era, teníem uns noms. Si tens un servei que està estructurat, que hi ha bona relació amb la resta d'especialitats, que té el seu prestigi i que cobra igual que el de Vall d'Hebron i tal, doncs la gent... Això és important, les condicions de treball. Hem de parlar també de les condicions de treball, perquè esclar, abans no era així. Abans la gent de Girona cobrava d'una manera, tot i seguir, i la gent de Vall d'Hebron, com que eren més llits, en cobraven d'una altra, malgrat fessis les mateixes hores anuals, malgrat fessis el mateix horari, tot igual. Llavors això no podia ser. Ella ho va viure més en car pròpia, perquè nosaltres, però tu lluitaves pel tema. Clar, jo des del punt de vista laboralment, he de defensar que ha crescut molt l'hospital, es fa activitat d'alta complexitat i és evident que tenim metges meravellosos, però la resta de personal ha hagut d'acompanyar, perquè, per exemple, el que dèiem abans dels ordinadors, hem crescut tant que avui dia la figura, us ho com un exemple, l'auxiliar administrativa d'ara no fa el mateix que fa 20 anys. No, clar que no. I per tant estan super qualificats per la feina que fan. I estem trobant gent en llicenciatures, els graus d'ara, que estan fent d'auxiliar administratiu perquè la feina està complexa i han de donar tant de burocràcia
moltes vegades se'ns menja el dia a dia de la medicina, de la infermeria, perquè estem en una cadena que o rotllem tots o això s'enfonsa. I encara no estem totalment unificats, nivell, no? I tant, hem fet molt de terciarisme, hem crescut tant, tenim un intervencionisme que abans això la gent o es moria pel camí o havia de Barcelona i sort se'n sortia. Ara tenim un servei d'intervencionisme aquí que xapó, que t'has de treure el barret. La cirurgia, la complexitat de cirurgia que fem ara, no podem, tota la cirurgia que no és complexa s'està externalitzant perquè no tenim prou quiròfans. I espera que ha arribat el Da Vinci, I la millora aquesta, la gent es queda, la gent es fidelitza i tal i qual perquè estableix la seva família i perquè cobra igual que si estés a Belvitge o a Vall d'Hebron. La homogenització que jo em vaig trobar, que jo no em vaig trobar quan vaig arribar, no? Perquè tot era de su padre i de su madre, no? Jo ja dic que aquells tres tenen un tractament diferents. Jo dic, hòstia, però aquí què passa, no? Aviam, ordenem una mica. Pues tot això ha anat evolucionant. El gran canvi també jo crec que va ser un punt important, va ser l'aparició de la cirurgia cardíaca. Això va ser una inflexió bestial perquè t'obliga a millorar, no? A tots els serveis que envolten a la cirurgia, no? A l'acte quirúrgic, i deixes d'enviar pacients fora, no? Un gran percentatge. I jo crec que va ser un punt... És un d'aquells temes que a vegades, és a dir, una de les coses que he llegit en el llibre i tal és que, per exemple, desgraciadament el dia de la inauguració que va venir un subsecretari de Madrid va tenir un accident de circulació a Banyoles i va morir. I allò va provocar que al cap de 2 dies arribés l'ordre que hi havia d'haver-hi una ambulància pròpia de l'hospital a les portes de l'hospital, perquè no n'hi havia. I ara, com parlaves del tema, que jo crec que és un dels temes que, diguem-ne, que ha funcionat molt bé, hi va haver-hi un fet molt desgraciat que va ser que l'any 1977, gener del 77, va morir Josep Pallach quan anava a Bellvitge, i allò va provocar una nou que algú diu que va ajudar a que, diguem-ne, que la UCI va ser una història molt però tots aquests impulsos, no, han fet que a partir del, jo crec, 2010-2015, no, l'hospital hagi agafat un nombre en sida i està, és reconegut per tota Catalunya, per tota Espanya, no? I que està ple de professionals tant a nivell mèdic com d'enfermeria, no? Fidels i treballant. Però és que fixa't, ara és al revés. Ara jo conec gent que volen venir a Girona perquè viuen aquí a Girona. Jo a Barcelona, ciutat, jo tinc una casa a tal lloc, no podria venir a Girona. I molta gent coneguda que està intentant venir cap aquí a Girona. Tant de bo en vinguin més, perquè encara fan falta, ja poden venir-ne més. Aquests són els que volen acabar aquí la seva carrera. Però aquests ara el que interessa és gent jove amb ganes. És curiós que allò de la gent hi ha gent jo conec gent que... Ara hem inaugurat la nova reanimació, que queda alguna fase, i ens falta gent. Gent. Fem una crida que vinguin a treballar a Girona, al Trueta, per poder obrir la resta de la Real. Que a mi m'ha sorprès perquè amb la Maria Àngels fa 20 minuts que parlàvem un moment, diu és que necessitem gent, i llavors el que jo li volia parlar, dir que què passa, que per les condicions, diu no, és que no en trobem, no és un problema, no trobem gent. És que no n'hi ha. A veure, no és un problema de que estiguin a Barcelona, no. A les classes sanitàries tenim una eficiència de personal impressionant, i la prova és que estaven dient ara, que volen fer més llocs perquè més facultats perquè aquí, clar, no n'hi ha, i estem parlant de facultats de diferents llocs i ampliació de facultats, perquè què passa? Perquè per un problema que no té res a veure amb això universitari, de com arriben pel preu i l'examen d'entrar a la universitat i tot, ens venen de fora i se'n van. I llavors què passa? Que tenim pocs professionals aquí. Aquest és un dels problemes que tenim molt gros, més que el que passa que l'Estat no l'entén per com no hi ha posat ordre. Els nostres nets, doncs estan quan tenen que fer el preuniversitari o tenen que fer l'examen d'entrada, aquí resulta que els donem una nota baixa i els que arriben a una nota molt més alta i amb menys formació, que això és molt trist. I llavors què passa? Doncs que quan alguns d'aquests se'n tornen a casa.
Clar, estan aquí. No. O troben parelles, s'arreglen aquí, o els professionals que venen de fora fan una formació aquí i acaben marxant. Clar. Però el que vostè preguntava, a veure... sí que és veritat que va haver una època del 2010 cap aquí, que a l'època de les retallades 2010-2012, que hi havia no hi havia pressupost, la gent no es podia contractar segons qui i segons què, però ara no és el cas, és a dir, ara el pressupost és el que és prorrogat, però no entrarem en això, però sí que és cert que estan buscant gent, hi ha categories deficitàries, que per això ve la història de la compatibilitat de poder treballar més d'un lloc, perquè no n'hi ha. No tenim llevadores, no tenim determinades especialitats mèdiques, no tenim infermeres i estan catalogades com a deficitàries. Hi ha possibilitat de fer contractes? Sí. Hi ha diners sobre la taula? Sí. Tenim personal? No en trobem. I també tenim un problema laboral, perquè part de la formació se'ns en torna a anar, ja no es queden, però també hi ha gent d'aquí que tampoc se'n van a Barcelona, se'n van a altres llocs. Avui dia, com que inclús hi ha aplicacions d'APP de mòbils per fer guàrdies a tot arreu, vull dir, ha canviat tot el que dèiem abans de les xarxes socials, no ha canviat tot tant que, però sí, realment si hi ha gent que vol venir a treballar, doncs encantats de la vida, perquè i que jo crec que ara també els paràmetres que es miren de vida són diferents, Vull dir, abans tu arribaves i no preguntaves quan cobraràs, tu començaves a treballar i et quedaves a la tarda i feies treballs al cap de setmana, i ara no, ara és te ve el que comença a treballar i diu i a quina hora acabo i quan cobro a final de mes, i aquesta és la realitat, vull dir, tampoc no ens fem la gent gran, no digui, no, és que ara els paràmetres són així, i llavors van, per exemple, a Vall d'Hebron i pel que sigui ho fan més atractiu, pel que sigui, i aleshores la gent, tot i ser i havent-se format aquí a Girona, a la millor van a treballar, com deies, a Barcelona, perquè hi ha algun petit incentiu que han agafat, no? I diu, mira, per aquí el podem agafar, l'incorporem a un projecte, no sé què, algunes coses d'aquestes, dir que el Trueta s'haurà d'inventar i fer coses diferents. Però és perquè això que tu deies, en Ramon Brugada, un dia comentant, diu, mira nena, és que de la nostra generació ja no hi és. No, és que no hi és. Diu, per què? Nosaltres, quan cobraves tu per dirigir tesis? Res. I les tesis que has dirigit al final de carrer? Res. I hi havia el Deguer i diu, home, a mi m'ha costat algun cafè. Dic, mira, més que un cafè, alguna esmorzar. Vull dir, el que falten no és tant metges com infermeres, crec jo. A veure, jo el que volia dir-te... Una especialitat de medicina... El que jo volia dir-te és que la idea de que vas allà i estàs les hores que sigui, no hi és. I el pacient era teu, no era del servei. Ha canviat la mentalitat molt. És diferent. La forma de pensar, això que dius, arribar allà, aquí no surto. Vaig fer guàrdia, mai. Per això ho hem d'acceptar, perquè però això és un canvi que s'ha provocat no només en aquest sector, sinó a tota la societat. Ja ho sé. I segurament té una raó de ser, per dir d'alguna manera. El que passa que, esclar, vist des de la nostra visió, que la meva és la de gent gran, per dir d'alguna manera, et dius, ostres, com han canviat les coses, que diferent que és, i jo crec que ni allò era bo ni això és perfecte, sinó que una sàvia barreja de les dues coses seria el millor, és a dir, que hi ha d'haver-hi el tema de la vocació, el tema, tot això, no parlo del Trueta, no parlo de medicina, no parlo d'infermeria, parlo en general com a la societat. Però, bueno, tu has de plantejar, dir, si la gent veu més atractiu a altres hospitals, dir, ostres, què fan de diferent? Sí, clar, no? Què fan de diferent que els atrauen? Perquè cobren igual. Un hospital, no? Un hospital nou un hospital nou és de veritat, és la clau perquè hi hagi una retenció de professionals, està claríssim, perquè la gent s'entusiasma, s'il·lusiona, no? Jo crec que serà... Hem de tenir espai, per exemple, especialitats quirúrgiques pròpiament dites, el que volen no és cobrar més, que tothom suposa que vol cobrar més, és poder tenir certs quiròfans a la setmana, i aquí no ho garantim. I amb noves tecnologies, Perquè el quiròfan, després hi ha una reanimació, després hi ha una hospitalització, i si tot això no acompanya, tu no pots drenar, tu no pots operar i deixar allà tancat el pacient. Ara parlarem del nou hospital, deixi'm fer allò preguntes de periodista molt simples, allò que diguem la gent del carrer, i ara diré una cosa que la vull dir com a elogi, si et passa alguna greu, directe al Trueta. Exacte. La sensació de que estem ben atesos, vostès estan a dintre
que ja han estat, la tenen, la podem tenir, però això es diu a nivell de calés. Totalment. No, hi ha molta gent que té privada, que té mútues i que és molt lícit, però quan tenen un problema real, sèrio, que pot haver un compromís a la teva vida, la gent demana el trasllat al trueta, o des de la mateixa privada te traslladen al trueta, a vegades el pacient ja no hi decideix, no, això és un tema, una intervenció vascular, un no sé què, cap al trueta. I d'altres coses perquè les altres clíniques tampoc s'han desenvolupat ni poden desenvolupar-se amb aquest nivell de tecnologies, que això també és la gran diferència. Les clíniques privades bones que estan a Barcelona, tots són grans clíniques, aquí no donem per tant, aquí no és possible, tot i així fixa't que s'ha fet la Girona, que s'ha fet i que han anat desapareixent les altres perquè hi hagués una de grossa, perquè l'única forma de tenir i la Girona ja diuen que se'ls ha quedat petita, però de tenir una mica alta tecnologia i tenir, com deies tu, la possibilitat de tenir això és fer un centre gros, no com abans que podies tenir unes clíniques petitetes i ja era prou per atendre. Era diferent, és que ha canviat tecnològicament, ha canviat tant la medicina. Després que si tens un problema sèrio, un problema gros, no? Parlo per mi mateix, per la meva experiència, no? Doncs al trueta tens tot molt organitzat, des d'una unitat funcional del càncer fins a una... Vull dir, tots els problemes que et van passant estan contemplats, no? I hi ha cintura per arreglar-se. Saps que passi el que passi, tindràs una resposta, la millor resposta del territori que et puguin donar. La millor resposta del territori i tot de Catalunya. I tant, totalment d'acord. No has de patir, no? I després et mimen, et porten estupendament bé, no? Amb tecnologia, amb professionals, vull dir, res a dir. Vull dir que si passa alguna cosa sèrio, cap al trueta. També tenim manca d'espai. Abans dic que a la Girona nosaltres tenim molta manca d'espai a tots els nivells. Estem enxubats en molts llocs. Perquè clar, molts llocs. És el que dèiem, allò qui ho va fer-ho? L'Estat. I els terrenys continuen sent de l'Estat, no ho oblidin vostès, l'Institut Nacional de la Seguretat Social, que és una de les preguntes que, com es diu, què es farà amb el vell trueta, com tinguem nou trueta, Déu vulgui que sigui ben aviat, i la pregunta és, no ho podrem decidir des d'aquí perquè els terrenys encara són de Madrid. Entenc que això no té que veure amb la falta d'espai, no? Perdona, cada vegada que hem tingut que fer obres, tu saps perfectament, ha vingut algú de l'Estat, Bueno, ja, normal. Un arquitecte, o normal no, perquè algunes vegades havien volgut fer coses que no ens han deixat fer, Ja, però dic que ara... La qüestió és que totes les ampliacions que ha tingut diverses ampliacions, i de fet encara estem amb una gran ampliació, un gran projecte, que el tenim allà a les 3 plantes de darrere, que toquen quasi al riu, però oncologia, a la reanimació, quiròfans nous, tot això, tot i així, tenim molta manca d'espai. I tant, que aquesta era la pregunta que els volia fer, perquè jo crec que abans ho parlava amb gent de la residència, crec que amb la Rosa Núria també li he comentat, estem parlant molt de dir d'un nou trueta, però, i ara en parlarem si voleu, però tenim el trueta i la gent diu, però si estem fent un nou trueta, com és que estem encara fent obres en l'actual trueta? Perquè no es pot parar, i aquest és una mica el tema. Jo el que volia dir, la pregunta que els hi trasllado a tots tres, és a dir, és aquella de dir, en aquests moments, i ho hem dit diverses vegades i s'ha de continuar dient, l'atenció al trueta és magnífica. Sí que és veritat, me va agradar molt una cosa que la vaig llegir, crec que va ser la gerent en una entrevista que li varen fer al Punt, que deia el trueta és com una persona que té el cap molt clar però que té el cos d'una persona de 70 anys. I em va semblar interessant dir-ho, de dir, és a dir, l'atenció que hi ha és molt bona, però i s'han de continuar fent aquestes inversions, perquè estem parlant de molts anys. És això que et deia, ara no sé, però quan jo hi era, tenia que tocar qualsevol cosa, tenia que venir l'arquitecte de Madrid, jo crec que ara ja no, ara tenen infraestructures de la Generalitat, però les obres petites les fem les fan possiblement, però llavors amb la direcció trueta, i les altres tenen infraestructures de la Generalitat. Hasta les finestres, el tamany de les finestres, doncs tenia que venir un arquitecte de Madrid a dir que sí està de cuida. No, però ara jo crec que però aquest és un dels motius pels quals el trueta no va créixer en el moment que tenia, el normal, que és anar creixent al redador. Fixa't que l'artifici és el mateix, i ara ja han posat un poc de darrere, però res més,
Aquesta el que sí que fa una pregunta sí que sorgeix, no? Vull dir, ens han posat d'objectiu que el 2031 estarà el nou Trueta, Val. Aquests nous quiròfans i nova àrea d'oncologia, que ha costat 15 milions, això que està a punt d'inaugurar-se, no? En el vell, una part s'ha inaugurat i una part no. Bueno, sí. Però això portarà 5-6 anys de funcionament. No s'haurà ni amortitzat, vull dir, perquè realment tots aquests serveis o obres noves necessiten de 8 a 12 anys per amortitzar-se, no? No sé, allò deixar-ho abandonat, a mi també me sorgeix la pregunta de dir, ostres, aquella àrea, no? Igual podria servir per esponjar algun problema, pandèmies, coses. Vull dir que no ho despreciem, no diem... Saps què passa? Que aquestes decisions ja són més polítiques que una altra cosa. Són polítiques totalment, no? Malgrat la gent que hi treballem o els que dirigeixen salut i tinguin en el seu cap un projecte, si no hi ha el recolzament polític del moment, ja està clar. Continuem dient el mateix, els terrenys aquells són propietats de l'Estat. I encara que la Generalitat... L'edifici també era propietat de l'Estat, jo no sé si li van jo no sé, no tinc ni idea si es va transferir... Perquè jo vaig mirar-ho, l'edifici encara és propietat de l'ICS. De l'ICS? De l'Institut Nacional de la Seguretat Social. De l'Estat. Clar, per això dic, i jo sé perquè jo que s'hi haurà de negociar, perquè s'hi haurà és a dir, el que no ens podem permetre a Girona, a les comarques gironines, a Catalunya, digueu-ho, és que una gran instal·lació com és aquella doncs quedi en desús, es tanqui i acabi sent objecte. S'hi ha de pensar alguna cosa. Jo no sé, perquè no tinc cap mena de coneixement per dir-ho, si allò s'ha de tirar a terra i fer-hi alguna cosa nou o s'ha d'aprofitar. Jo soc dels que penso que es podria aprofitar. Podríem anar cap a una gestió d'una residència que en dèiem abans, no la residència sanitària, sinó un sociosanitari. Sociosanitaris no en tenim. Tenim un greu problema de la població, l'envelliment de la població. No tenim sortida. La gent va a residència geriàtrica, la gent surt de l'hospital d'agut, però no tenim sociosanitaris. Quan dius això, diuen sí, però llavors demanar-li permís al de la senyora Maria. Ja te'l donaran. Bueno, ja buscarem el permís. Ja ho sé. Jo no dic pas que no ho diguin, no ho facin. Però Núria ha estat 8 anys senadora i ha viscut en primera mà el complicat que és negociar a Madrid, diguem. Clar, moltes vegades, hi ha moltes coses, més que res perquè és seu i llavors són ells que volen fer-ho i ja et donaran permís, però tindràs que anar allà dir-los no sé què, i ara portim els planos primer el nou. El tema de l'amortització pensa que sí que les parets no es poden traslladar, però ara mateix hem anat a veure l'altre dia la nova reanimació, ens hem passejat per allà, molta part és equipament. Clar. Vull dir, panells enormes, això es podrà traslladar si és que es decideix fer una Trueta i... No s'acostuma a fer perquè l'obra nova però ja està, però jo crec que no s'aprofitarà res, però... Doncs equipament hi ha molt. En els propers 10 anys, fixi, ja sé que som el 2026 i que algú ha parlat del 2031, però em sap greu, l'experiència fa que no m'ho cregui, el 31 no tindrem hospital, el 31 crec que tampoc, i si el tenim el 33 ja hi firmaria ara mateix, vull dir, però recorda que a més hi haurà un gran edifici que serà el de la universitat, que era One Health, o sigui, una sola salut, que hi haurà farmàcia que es posarà nova 27-28 medicina i infermeria, que són les 3 facultats, i deixar-hi una mica de tros per una relació, no oblidem, amb veterinària, perquè en aquests moments, jo repeteixo, i és veritat, mira, totes les ciutats de més de 1.500 habitants tenen més animalons a casa que criatures, i a la medicina està evolucionant a un nivell amb la relació que hi ha amb aquests animals, perquè clar, la salut de l'animal no és el mateix que l'home. Això ho vas dir a la tertúlia que vas venir, i m'hauràs fer pensar molt, perquè vas dir viure amb animals és diferent i per tant comporta unes característiques amb les quals hi haurem d'estar preparats. Patologies, exactament. Clar. Per això et dic que aquest tema és molt diferent. Ho deia per les facultats, sí. Aquest és un altre dels grans temes que, és a dir, segurament en l'any 56 si algú hagués dit que el Trueta actual tindria el nivell de complexitat que té, tindria, diguem-ne, la bona imatge que té, tindria això que la gent vingués a veure com s'informatitzava aquella UCI, com va passar quan el doctor hi era, totes aquestes coses. Una de les grans diferències, o el laboratori que venia a Sud-amèrica, a part
del canvi de nom, que va ser en l'any 89-90, que es va canviar, diguem-ne, perquè la residència va néixer com a residència, al cap de 3 anys li van posar l'Álvarez de Castro, i després, que jo crec que podem estar tots molt contents, Hospital Universitari Josep Trueta. Hospital Universitari. Si ens haguessin dit aquella època... Universitari després. Després. I a sobre, amb un lapsus al mig, que per les Olimpiades ens va fer vergonya que un dels hospitals de referència de Catalunya per les Olimpiades es digués Álvarez de Castro. I a correcuita li vam posar Hospital de Girona. Us en recordeu els que hi éreu? A correcuita, en un any, vam fer canviar els lletreros perquè posi Hospital de Girona i de Álvarez de Castro, perquè el motiu era aquest. Érem hospital de referència per les Olimpiades per tot el món, i a Girona això no podia ser. I van canviar, i llavors a partir d'allò, al cap d'un any i mig, no sé quin any era, va venir la dona del Trueta, que era viuda, i llavors va venir i quan li va posar el nom de Trueta. Però jo hi era en aquell moment, i t'ho dic perquè aquest tema el vam tocar, i era, bueno, això, la vergonya de que, com és possible que a aquestes altures encara tinguem un general allà. Però voldria dir que en aquell moment no pensàvem que hi hauria una facultat de medicina, que ho tenim, esclar, és que aquí el problema de portar una tertúlia a la Rosa Núria Alexandra, el gran problema és que has portat tants barrets a la vida, perquè esclar, també ha estat president del Consell Social de l'UDG, no? Esclar, tenim una facultat de medicina, tenim unes facultats allò des del col·legi d'infermeria que es deia que ha fet una evolució molt, molt important, ara hi haurà farmàcia, i és important, però esclar, el tema és aquesta formació que des del punt de vista del carrer, diguem, necessitem més metges i necessitem més infermeres. Tu deies des del punt de vista teu. Jo he estat a la universitat, he sigut docent d'allà 20 anys, vaig deixar-ho l'any passat perquè ja la vida no dona per més, i realment la formació que es feia fa 20 anys, des del punt de vista, quan portem alumnes al Trueta, quan fem tota la... és molt diferent. Bueno, però també vam tenir la sort de tenir unes quantes dones que van aconseguir fer l'evolució d'enfermeria a tot Espanya, i a Madrid en especial, Les dones som el millor que hi ha. No et portarem la contrària. Vale, gràcies. Que realment les infermeres van tenir un grup de dones, una era de per aquí, que vull dir, van estar lluitant perquè infermeria fes el salt de ser el que era el que és ara, vull dir, realment... Sí, és un dels punts, jo crec, importants del desenvolupament de l'hospital, és la relació amb les dues facultats, no? Jo crec, perquè s'han pogut nodrir de professionals, no? Que és l'altre punt, jo primer he dit lo de la cirurgia cardíaca, després he dit lo de la relació amb les universitats, i falta, jo crec, aquell punt en què va venir un gerent, no? que es va entestar molt en fer l'aliança estratègica que està amb l'Hospital de Salt, no? I llavors quan ens vam agermanar, diríem, es va fer la UCI a Santa Caterina, i després tota aquesta fusió de serveis que hi ha hagut, que potser han generat alguns problemes, jo crec que sí, perquè han conviscut dos relacions laborals diferents. Les infermeres de l'IAS no són tractades igual que les de l'ICS, ho explico bé. I al revés, totalment. No? I ara hi ha un barràs que jo crec que s'arreglarà només d'una manera, no? I és fent un campus de salut nou, no? Sí, però acompanyat de tot el que han acompanyat, però jo crec que sí que va ser un punt també que va incidir durant molts anys en el Trueta, vull dir, són canvis, no?, que es van fer. Primer la jerarquització, després el que hem comentat del canvi de segle, després lo de la informatització, la nova UCI, la cirurgia cardíaca, l'aliança estratègica, més bé o més malament. Jo m'agrada no dir noms del passat. Hi ha uns laboratoris que us donaran l'atenció de tot. I uns laboratoris que estan allà i que són centralitzats, no? Són centralitzats. Bueno, doncs funcionarà d'una manera, jo crec que ha homogenitzat tot, i no sé si funcionen millor que quan estaven aquí, però funciona, no? No sé. Però és que, a més, l'enfermeria ha passat de ser infermeres, després van ser ATS, si te'n recordes? Era ATS, bueno, jo no ho he viscut això, però eren ATS en el seu moment, es va fer canvi. I s'han anat evolucionant, però clar, en un principi, bueno, però l'enfermeria molt més. Sí, bueno. Pensem que veníem de les filles de la Caritat de Sant Vicenç de Paul,
No, però que l'any 56 va ser això. És evident que hi ha hagut un canvi, i això que deia, no? El 74 hi va haver la jerarquització, el 74-75 hi va haver-hi també es va una medicina interna, pediatria, després va venir tot el tema d'urgències i neurocirurgia, la UCI, les malalties coronàries, que va ser el 78, un any després de l'1 d'en Pallac, la reforma i l'ampliació del 80 al 89, bueno, va ser el 80 però va acabar el 89, el traspàs de competències de la Generalitat al 81 que va ajudar, i va provocar, suposo, altres problemes, però després, clar, va venir el que dèiem, no? El 96 tenia el RO2, Hospital Universitari, l'IDG pel 2005, és a dir, l'Institut de Recerca Biomèdica de Girona, el 2008 que també ja hi va haver-hi els estudis de medicina, en fi, la primera promoció que surt el 2014, és a dir, s'ha anat tirant endavant i ara podem dir tenim un bon hospital, segurament tenim allò que deia la gerent, un cap molt immobilat, ara ens queda traspassar-ho a un cos jove, diguem-ne, amb un múscul. En aquesta evolució, Jordi, perdona, i volia jo fer una puntualització perquè això ha modulat molt la meva vida i vull dir-ho, no? Quan estàvem en l'aliança estratègica, estàvem, no? Tot funcionava com velocitat de crucero, no? Cirurgia, cardíaca, pam, pandèmia. La pandèmia va resultar... va anar bé, perquè en un moment vam tenir que reaccionar i vam veure quina capacitat teníem de reacció. Va ser bestial. Va ser brutal, la capacitat de reacció. Brutal. A nivell de tots els estaments, els estaments es van volcar, no? Vam crear, parlo per mi, 8 UCIs alhora. Tenim 75 malalts intubats, tots alhora. No sé com ho van fer, però ho van fer, no? I dèiem, no, segur que en sortirem millor, tal, no sé què. Després va quedar tot, com un camp, com si hagués passat un camp de batalla, un camp de batalla, no? I van començar, però això va ser com un revulsiu, a nivell científic, a nivell personal, a nivell emocional, vull dir, a nivell d'equips, no? Va ser un daltabaix terrible, i ara, no sé ara en aquesta situació com esteu, perquè no treballo ara, no? Però fins al temps que vaig estar jo allà, no? Vas veure com una necessitat de recomposició dels estralls, no? Ara la gent, a nivell d'assistència directa, la gent el que diu és que vam tenir molt de reconeixement en el seu moment, molts aplaudiments, les 8 UCIs, les plantes que estaven totalment desbordades, perquè allò era tot plàstic per tot arreu, semblava a la pel·lícula del virus, doncs semblava allò. Ha passat tot això, la gent tenia l'esperança que ara millorarem, no sé, els espais. El truet estarà ja fet en 4 dies perquè teòricament és necessari. I sembla que tot va molt a ralentí. La gent té com una mica de decepció de dir, estem aquí com cada dia i ara s'ha oblidat tot allò que vam fer, no? La famosa frase, això ens farà millors, desgraciadament no s'ha no ens ha fet millors. Som com érem, a l'inrevés. Però recordeu que és la primera vegada que una pandèmia mundial, a nivell pràcticament mundial, es lluita contra ella i s'accepta. Mai havia passat, Una pandèmia com aquesta no havia passat mai, perquè la grip espanyola no tenia res que veure amb això, espanyola perquè era el lloc on no estava la Primera Guerra Mundial i perquè ho van expandir els soldats, però no va ser, és la primera vegada que la humanitat ha lluitat contra una epidèmia, com una pandèmia. La primera vegada en tota la humanitat. Ha canviat moltes coses, això, i canviaran, però llavors un dels efectes bons i després negatius és que n'hem fet amb tot el que hem fet, clar, perquè això no s'havia pensat mai. Els bons ha sigut una millora, un benefici a la ciutadania de Girona, molt important, és dir, jo me'n recordo que al principi hi havia una mortalitat molt alta, no? Jo tinc un estudi fet amb això, precisament dels 3.000 pacients que vam atendre a la UCI, no 3.000, i clar, la mortalitat era altíssima, del 60%, no? Va anar disminuint a mesura que passaven les onades, i al final, clar, vam arribar a una mortalitat com el resto de pacients, no? Això dius, hòstia, algú han fet bé, saps? I comparable a qualsevol altre grup de pacients del resto de Catalunya o d'Espanya o del món, no? I dius, ostres,
pues això, millor no sé, que en alguns llocs, sí, no sé I vam si ser un referent en tot, amb subministres, amb mascaretes, Sí, sí. amb respiradors, amb... Sí, tot, o sigui, tot. totes les... Però és que no hi havia tota la ningú resta, antecedent. No hi havia ningú no, clar, antecedent de que... però que vam respondre bé, vull Bueno, dir, no? ja, però per això et dic, perquè a sobre no hi havia ningú antecedent. Hi ha coses que havien passat a la humanitat, però aquesta no havia passat mai i que la humanitat es confrontés amb ella. És la primera vegada. Sí, sí. És clar, és per Vull dir que tothom va respondre bé, no, des del punt de vista tant de les direccions del seu moment, Total. com tot el personal assistencial, com el personal de suport, com tothom, però això també va perquè modular també ens ho van fer nostre, no? sí, És a dir, això és una lluita nostra. però va modificar, també va deixar empremta en el Trueta, en la història del Trueta, saps? Vull dir que això va ser un moment clau. Un moment clau, diríem. I és llavors quan jo vaig deixar de treballar, no? I em vaig prejubilar, però a mi em va fer, vull dir, directament sí que va fer empremta amb mi, però també en la història del Trueta i amb tots els professionals. Mira, si el laboratori no treballava 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, resultats, no sabem, fent PCR és res de res, Sí, sí. Perquè que és un engranatge que engloba tothom. Sí. Si un falla, els altres també fallen. És que ara mateix, perquè la gent se'n faci una idea, estem parlant de més de 2.700 treballadors, però he buscat, és una mitjana, però les activitats, 326 ingressos hospitalaris diaris, 60 operacions, 4 parts, 200, atenció de 242 casos urgents, 32 persones de mitjana que entren a la UCI, 983 visites externes, 3.315 proves que es fan cada dia de cada dia. Es dispensen 18.265 de mitjana productes farmacèutics, es fan 300, gairebé 400 sessions de rehabilitació al dia. Clar, això és un hospital, això és alta complexitat. I llavors una altra cosa que també us voldria dir, estem parlant del Trueta, parlàvem del futur, però tenim aquest present, no? Un hospital que funciona i que funciona bé i que ha de continuar funcionant molt bé i que marca les comarques gironines 800.000 persones més els passavolants, perquè tenim una cosa que es diu Costa Brava i tenim una cosa que es diu Pirineu, la qual cosa vol dir que aquests 800.000 hi ha moments que se'n van al milió, que és molta més atenció que grans hospitals que ho són de Girona, com la de Catalunya, com la Vall d'Hebron, com Trias i Pujol i tal. Per tant, el que hem de demanar des de el que ells ens diuen el territori, el que hem de demanar és que si s'atén a tanta gent s'ha d'atendre exactament igual. Per tant, que la complexitat ha de ser alta, perquè a mi algú em va explicar, i els hi pregunto, jo no entenia què volia dir complexitat, i un antic director del Trueta m'ho va explicar. Complexitat són diners, i el que falten són diners, no? Just. Si tens una complexitat, si tens un hospital de nivell 6, no? Tens un preu per cada actuació que fas, per cada intervenció, no? I per cada ingrés. En canvi, ara que em sembla que tenim un nivell 5 o així, això és més reduït i per tant pots fer menys coses, no? Això és tot CatSalut. CatSalut té molts proveïdors, dels quals el majoritari és l'ICS, i l'ICS, per exemple, té 8 hospitals. Aquí tenim el Trueta. Llavors tot va el contracte entre CatSalut i tu, com més alta complexitat fas, més pressupost rebràs de CatSalut. I clar, tot va lligat. Al final la pela. A l'entrar al tema universitari hem intentat que volem posar facultat de farmàcia, que està pràcticament ja a l'ACU, no pràcticament, està a l'ACU ja, que és l'Agència Catalana d'Universitats, doncs a lligar a la indústria farmacèutica de la zona. Estem parlant d'IPRA, estem parlant d'Esteve, estem parlant de Zoeti, estem parlant de les grans indústries farmacèutiques que poden venir cap aquí, i això vol dir recerca. Quan parlo d'indústria farmacèutica vull dir recerca. I és més, hi ha gent de la mateixa indústria farmacèutica que volen col·laborar a la universitat per aquest tema. I llavors això li pot donar l'impuls a l'hospital, perquè clar, la recerca es fa a l'hospital. I el gran prestigi que tenen molts dels metges de l'hospital és per part de la recerca i de les publicacions que fan. I això ho sabem tots. I llavors això favorirà moltíssim. Vall d'Hebron, perquè té fulanito menganito que publica i clar, aquestes publicacions nacionals o internacionals són importants. I perquè aquesta indústria amb aquests de recerca són diners, perquè clar, el metge o la fermera treballen allà, però hi ha plus que són els treballs de recerca que fa. Que la indústria farmacèutica, clar, no sols és prestigi personal, també és diners. Doncs aquest pas és important per tirar endavant, em sembla a mi.
Estem acabant la tertúlia. A mi em sap greu perquè el doctor ens portava aquí un cronograma. De fet, més o menys ho hem fet de la meva manera, sense saltar d'un lloc a l'altre, que bueno, no ja va bé també. No tinc aquesta ment tan cartesiana com la que té el doctor Sirvent, però em dóna la impressió de que hem parlat d'un hospital que celebra 70 anys, però que ara realment diguem-ne és un autèntic hospital de les comarques gironines, i podem estar molt contents del bon nivell que té. Ve un hospital nou, és una possibilitat de millora? Sí, sens dubte. Home, però més que res per el que deia ella, perquè aquí hem estat molt enxufats, hem estat molt apretats, i com no podíem sortir perquè el tema que jo deia que això és de l'Estat i que tal i que qual, el no poder créixer per allà, és que diu créixer per l'altre cantó. És que hem anat creixent, però la infraestructura ha crescut una mica, però no tant com pel volum de feina que es fa. Llavors necessitem un espai nou. Jo havia apuntat aquí 3 coses, perquè jo m'ho apunto tot, Jordi. Bueno, jo crec que la necessitat del nou campus de salut és per demografia, està clar. S'ha quedat petit aquest, perquè quan s'inauguri ja serem 900.000 de referència, per deteriorament de les instal·lacions de l'antic, està clar, per l'ús, no? Una persona de 70 anys doncs ja té més deteriorament, per integració de serveis i per la possibilitat de fer totes aquelles coses que el ciutadà necessita sense tenir que desplaçar-se a Barcelona. És dir, tot s'ha de poder fer aquí, tot s'ha de poder fer al nou Hospital Trueta, qualsevol intervenció. Sí, per tant, per complexitat. Però això vol dir lloc, espai, i vol dir, clar, vol dir lloc, vol dir voluntat política, vol dir pressupost. Estem parlant de que el nou Trueta es va començar a parlar la Marina Geli, com a consellera. Jo vaig anar a veure la maqueta. Jo també, i vaig aixecar. Jo he anat, crec, recordar 3 maquetes. Aquella maqueta era, però era una maqueta però ara sembla que serà una realitat, i això ho hem de mirar. Però portem molts anys esperant. Ja moltes vegades jo. No us lamentem més. Jo crec que hem d'anar en positiu, hem d'anar en positiu sempre. I que el 2031 sigui possible. Després no ho serà, però bueno. Per què no ho serà? El 31. Bueno, per què no? Serà el 33. Millor que diguem el 31, perquè si diguéssim el 33 acabaria sent el 35, per tant, correcte. Escolteu, jo el que us voldria agrair és aquesta magnífica tertúlia que ens heu regalat des de 3 visions diferents, però absolutament, anava a dir complementàries, la visió de qui ha estat en els laboratoris tants i tants anys com la Rosa Núria Alexandra, de qui ha estat en el servei d'infermeria tants i tants anys, 93 crec que has dit, com és la Maria Àngels Rodríguez, i del doctor Josep Maria Sirvent, que també 31